El següent projecte és la competència digital, el nou repte de l'educació d'adults del Bon Pastor de Barcelona, i presenten la Marta Cadal i el Xavi Carnicer. Endavant. Un aplaudiment. Vinga, que vagi molt bé. Sort. Bé, hola, bon dia. Primer de tot, estem molt contents de poder estar aquí perquè nosaltres ens sentim ambaixadors d'adults. Resulta que adults és l'etapa més llarga de l'educació, dura tota la vida, i moltes vegades és la més desconeguda, inclús en el sector educatiu. Per tant, igual que us demanaven difusió de la jornada, també us demanem nosaltres difusió de l'educació d'adults des de cada nivell en què esteu, tant als instituts i les escoles, a les famílies, als professors, al departament, existim. El nostre projecte, aquí teniu el QR per si voleu mirar una presentació on tenim una mica un tas de les activitats que fem, es diu Competència Digital, el nou repte de l'educació d'adults. Bé, com ja s'ha dit abans també en els altres projectes, i és un continu en tots, el centre del nostre projecte evidentment són els alumnes, no han pogut venir aquí, però sí que els tenim per aquí perquè tenim una idea també de com són, de què fan. Ells van fer un vídeo on presentaven com era l'escola i l'hem posat aquí. Nosaltres estem a la Franja del Besòs, al barri Bon Pastor. És un barri, tenim una escola amb uns 400 alumnes que tenim cada any i amb alumnes molt diferents. És un barri amb una renda mínima i ha acollit molts immigrants, sobretot de l'Amèrica Llatina, de Pakistan, del Marroc. També tenim molta població aturada de llarga durada i joves. La nostra oferta formativa va des de les competències transprofessionals, que són tant el competi com l'ensenyament de l'anglès, després també llengua catalana i castellana per immigrants, formació instrumental, i esperem poder oferir la formació secundària el curs vinent. També dir-vos que és una escola molt petita, tenim 6 professors, és un equip interdisciplinari, de primària, de secundària, amb uns perfils molt, molt polivalents. Bé, i volíem també explicar-vos com hem arribat aquí, perquè per nosaltres també és important. Nosaltres fa 5 o 6 anys vam tenir un canvi, es van produir moltes jubilacions, va venir professorat nou i vam veure la necessitat de fer un canvi. Volíem redefinir el nostre projecte, volíem canviar el currículum, utilitzar noves metodologies. Vam fer molta formació, nosaltres també totes les propostes que venien des del departament les aprofitàvem i vam veure aquesta inquietud en quant a tot el moviment de renovació pedagògica que estava tenint lloc a Catalunya. Vam anar i no ens acabàvem de trobar en el lloc, no? Vam pensar, i què passa amb l'educació d'adults? Juntament amb això vam tenir unes noves oportunitats perquè vam tenir uns locals, nosaltres estàvem en un local molt precari, vam tenir uns locals nous, molta bona connexió de wifi, aula d'informàtica molt bé dotada, pissarra digital, i vam dir ara és el moment. I vam pensar en fer un projecte Erasmus, que va ser el que va començar a obrir-nos el camí cap a on volíem anar. El projecte Erasmus anava sobre la competència digital, vam anar a fer la formació i quan vam tornar i vam voler-ho aplicar, ens vam adonar que els nostres alumnes no tenien aquesta competència digital. No era fer, el primer pas era ajudar-los a tenir accés als dispositius i a saber-los utilitzar. De manera que vam redefinir les necessitats, ens vam plantejar una necessitat de finançament i aquí és on vam seguir fent la segona etapa del nostre projecte, que el meu company Xavi us explicarà. Bueno, no sé com anem de temps, però vaig ràpid. Aquí tenim una mica un resum del que és el nostre projecte, com vam començar, primer per què vam decidir utilitzar dispositius mòbils, però fet són fàcils d'utilitzar, tenim alumnes que no saben fer servir el ratolí, per tant, el fet de poder fer-ho servir amb el dit és molt, molt més senzill, i després optimitzar amb 25 tablets podem anar a oferir a tots els grups, perquè es poden moure, bàsicament. Vam fer el projecte, ens estàvem finançament, vam tenir sort, vam presentar el projecte al Pla de Barris de l'Ajuntament de Barcelona i vam aconseguir el finançament per aconseguir 25 tablets. Després vam començar a implicar la resta del claustre en formació, que creiem que és molt important, com han dit la resta de gent avui. Aquest curs ja tenim els 25 les 25 tablets, i hem començat aquest curs a treballar-ho amb l'alumnat. I després vindrà doncs, l'avaluació de com està anant el projecte. Per parlar de l'alumnat, nosaltres sí que tenim clar que hem de dividir l'alumnat en dos tipus d'alumnat. Una que és formació instrumental,
són gent, tenim molta gent major de 50 anys, o gent més jove amb necessitats educatives, i aquí aquesta gent, nosaltres el que volíem era alfabetitzar digitalment, que sapiguessin utilitzar un dispositiu mòbil, perquè després ells, un cop el sàpiguen utilitzar, puguin buscar altres coses o puguin viure en aquesta societat digital que tenim avui en dia. I per altra banda, els alumnes de llengües i competic, aquí el perfil és molt heterogeni, tenim gent jove, gent més gran, i aquí ara sí que és treballar el que és els continguts propis de la matèria utilitzant els dispositius mòbils com a eina per a l'aprenentatge. I per fi, i per acabar ja, el professorat. Hem donat molta importància primer a formar el professorat per després poder-ho aplicar a l'alumnat. Això ja ho podem parlar una mica més perquè portem 2 anys ja que estem fent-ho al claustre i aquí creiem que ha anat molt bé. Ha anat molt bé perquè així es motiva fent formació interna al centre, es motiva el claustre i es treballa en equip i surten coses bones. I ja està.